Una de les poques coses positives que es poden traure de tot este merder, si és que es poden traure coses positives, és que la natura està curant-se del mal que li havien fet els humans, no? Segur que heu vist vídeos de porcs senglars per les places del poble, o heu vist vídeos, jo què sé, mira, de fet, Bambi, la mare de Bambi ha ressuscitat i ahir la van veure per al carrer de Colom fent compres. O jo què sé, per exemple, la beluga de l'Oceanogràfic, hi ha qui l'ha vista arremulla l'Albufera. En l'Albufera estava ella, tranquil·lament. De fet, és que hi ha gent que ha vist àguiles imperials en les grans ciutats. Perdoneu, aquestes imatges eren d'abans del coronavirus, eh? Vinga, així comença més assumptes interns que mai! Bona nit per les dolces de les comarques valencianes. Com esteu? Us agafa bé o havíeu quedat per anar al cine o al teatre? Doncs no patiu, eh? Perquè així en assumptes tenim de tot això i més. Tindrem cinema, tindrem teatre, tindrem varietés també, eh? I si no, mireu. Fuster, Zamorita, Molins, bona nit! Bona nit! Bona nit. Hola! Com estem? Molt bé, que guapos esteu. La setmana bé? Tot bé, correcte? Sí, molt bé. De que esteu guapos, eh? Ara heu de dir, organitzaet com l'altre dia, la vostra proposta per avui, eh? La versió, ja sabeu, d'este carrusel de continguts que es diu Minut i Confinat. Comença, Molins! Jo esta nit, Pere, porto mandanga de la bona. Saps amb qui parlarem? Amb Pedro Sánchez, amb Pablo Iglesias i fins i tot amb el rei, l'emèrit, eh? L'altre no m'ha donat temps a aconseguir-lo. Oh, de veres? Què t'ha semblat, això? Has aconseguit tot això, gent? Sí, saps com ho he aconseguit? Perquè estic parlant amb el seu manager. Mira, el coneixes? És este xic. Molt majo, eh? A Raúl Pérez. Molt bé. Molt bé. Ja saps per on va, no, el tema? Ja sé per on va. Gràcies, eh? Gràcies. Segur que aconseguiràs les entrevistes que vols, eh? A veure, Zamorita, Minut i Confinat. Per esta molt bé. Jo sóc molt obedient, Pere. Així que vos portaré a tots i a totes al cinema. Al home cinema. Al cinema de la meua home. O sigui, jo he fet pel·lícules sola en casa, bé, encara que sola no estic, perquè tinc ahí un figurant de luxe que m'està ajudant. El tinc tancat, però després, bueno, ahí està, saps? Aleshores, que sola en casa no l'ha fet, però me l'apunte per la setmana que ve. Molt bé, tens un extra, un novi extra, no? Exacte, sí. Jo estic fent pel·lícules en ma casa, també. També? Estic fent Viven. Però en comptes de fer-ho amb gent, m'estic menjant la nevera sencera, directament. Sí, ahí estem tots. Fusterilla, Fusti, tu què faràs? Minut i Confinat. Aznarito, jo a partir d'ara seré la vostra coach, la vostra guru, influencer d'estar per casa. I vos donaré consells per al defici en general. Avui en concret vos porto un manual per a llegar en temps de confinació. Oh, consells per al desfici, m'agrada molt. Moltes gràcies, companyes, gràcies, company. I avui també vindrà a Assumptes a xerrar amb nosaltres i a ser segrestat el gran... Bueno, espera que tinc aquí el vídeo. Wow! Quique Arce! Oh! Contarem amb la seua casa de paper o del que siga la seua casa. Però és que també tindrem, atenció, al Pilote! Pare, tu pares per dinar. Hòstia, Pilotes! Oh, que som de bones! Que som de bones, eh? Sí, senyor, també estarà amb nosaltres Miquel Montoro. Ara jo vos vaig cridant a tots, li he de tornar el videowall a la xiqueta que me l'està demanant i comencem de seguida. Va, tira-li! I ara arriba la nostra col·laboradora més entranyable. Per què és entranyable? Perquè se t'agafa les entranyes i no se'n va mai. També se t'agafa amb una distància d'un metre, eh? Perquè les qüestions de seguretat sanitària que tenim ara. Però se t'agafa a les entranyes. Eh? Ella és la gran Zamorita! Tu saps que les ovacions és com tirar l'alè. Sí, que jo no sé si s'escolta perquè com tinc el micro així baix... Bueno, va, què has fet? El home cinema, no? Vinga, va, sí. Tu em vas encomanar la setmana passada que jo farà versions de pel·lícules a casa. Doncs això és el que he fet, amb capçalera i tot. Així que, dins capçalera! Guapa! Eh,
Espectacular. Què t'ha paregut? Espectacularíssim, no? Escolta, sí, sí. És que ara és com tornar a tindre 12 anys. Sembla que és un VHS que ara començarà una pel·li Los Bicivoladores o alguna cosa així, no? Pues per ahí... Per ahí va la cosa. Doncs per ahí va la cosa. La primera pel·lícula que porte és un clàssic del cinema bèl·lic. Ajà, el Virgo de Vicenteta. No. Va d'uns independentistes que acaben malamente. Ah, el vídeo de la mariscada de Puigdemont. No, tampoc. La primera pel·li es diu Cor Valent. Que te la vaig dir... Sí, te la vaig dir en anglès perquè igual a Xina... Com es diu cor en anglès? Heart. Yes. I com es diu valent? Brave. Brave. Aleshores, heart brave, si li dones la volta, brave heart. Ah, brave heart. És veritat. Has fet brave heart? Sí, sí. He fet brave heart i ja no vaig a parlar més. Dins vídeo. Sí, ja sé que Braveheart portava la cara blau, però és que jo no en tinc blau a casa. Així? Està bé? Ui! Nunchakus! Un moment. Esta música no és la de Pirates del Caribe? Jo sóc Zamora Wallace i estic veient un exèrcit de veïnes i veïns meus perol en mà per a combatre la tirania de la pandèmia. Zamora Wallace! Heu vingut a cantar Hola, don Pepito, Hola, don José, com a balcons lliures. Ens podran furtar els Jocs Olímpics, però mai ens llevaran la llibertat! Bé, llibertat ara mateix... Ja, també tens raó. M'agrada molt. I el teu extra té raó, també. Però escolta, sí, sí. És... Podeu llevar-nos la llibertat, però no ens llevareu la llibertat de fer el cabra en casa, no? Exacte, sí. I tant de cabra, que tenim el saló de casa com si fos de veritat un cap de batalla. Superdivertit. Escolta, també. He trobat a faltar el moment de William Wallace quan no porta... Saps què fa? Ja. No porta res, no puc alçar-me perquè se'm moria tot, però... Ja, el que passa és que el meu cul és com el de la Jennifer López, que per a veure'l hi ha que pagar. Saps què t'ho vull dir? Està assegurat. Està assegurat. Com a molt, jo podria ensenyar a menetjar el cul gossetxa. Vols que... Gossetxa. Ahí. Què t'ha paregut? Escolta, que m'ha paregut un vídeo amateur que no cal en este moment, però i no, que m'ha dit un amic, no dic jo. Va, següent pel·lícula, que estic jo... Vinga, la següent pel·lícula, si la d'abans era d'aventures, ara, evidentment, toca una d'amor, romàntica... Així que porte un clàssic de la passió. Un clàssic de la passió... El vídeo de Ricky Martin, el gos i... No, per favor, això no és un clàssic de la passió, això és un clàssic només. Això és un clàssic. Clàssic culo. La pel·lícula que porte ara es diu Chica Guapa, que en realitat, en anglès també, seria... Chica és woman... Més o menys, i guapa. Pretty woman. Efectivament, Pretty Woman, dins vídeo. M'agrada l'òpera? Per poc no em pitxi de gustar les bragues. Miqueta de lluentor, un llavi, una arracada, una coseta fina. Guapa! Em fan por les altures. De veres? I per què has jugat la suite de l'àtic? Perquè és la millor. Vas demanar una suite en l'àtic del primer pis, però no en tenies. Classista! Molt bé, Sí. Escolta, per poc me pixe, però no de l'emoció de riure. De fet, m'he pixat. Ja està, ho he confet. Perquè porto tota la vesprada així fent proves i tal, i m'he pixat damunt. M'agrada molt, el Pretty Woman. Sí. Que guai, m'alegre. Què t'ha paregut la Pamela? És que la setmana passada li la vas veure a la fusta i vas dir, xica, pues jo també.
Sí. Molt bé, Zamora. M'agrada molt això de les pel·lícules i tal. I més que res, m'agrada molt veure com fas el moniato per casa. És una cosa que està molt bé. I per cert, si algú a sa casa vol fer el moniato o vol fer pel·lícules o vol suggerir-nos pel·lícules o vol fer-les ell mateix, ens les poden fer arribar en les nostres xarxes socials que xiran per ací baix, crec. Suposo que sí. Val? Moltes gràcies, Tamora. Estàs pensant ja la de la setmana que ve o què? Sí, sí, ja ho tinc tot planejat. Sí, gràcies. Una superproducció estaria bé. Sí, estaria bé. Un Apocalipsis Now. Clar, una coseta fina, una coseta moderna. Sí. Senzillet. Gràcies, Tamora. Adéu. A tu. I avui tenim de convidat un actor valencià que s'ha fet molt famós per tot el món. Però per tot el món, eh? Jo crec que és l'actor valencià més famós del món i tot per estar a casa. Concretament, no a la seva casa, sinó a La Casa de Papel, la sèrie més exitosa de la història. Però ahir no acaba la cosa, perquè també ha fet una pel·lícula amb Schwarzenegger, ha fet un Terminator. Però és que també ha rodat una pel·lícula amb Woody Allen. Sabeu de qui parla, no? Sabeu de qui parla? Anem a entrar en la seva casa, no de paper, sinó la seva verdadera, en la casa de Quique Arce! Què passa, Quique? Com estem? Bona com nit. Estàs? Com pues estàs? Mira, estic a casa i estic que no m'he tornat a concara, o sigui que, mira, aguantant, que ja n'hi ha prou, eh? Però molt content, molt content. M'ha vingut bé això de parar. Dos cosetes importants. La primera, gràcies per atendre'ns, que sabem que estàs de promo mundial, i he dit bé, mundial. Estàs fent entrevistes a mitjans mundials per tot arreu. Telemàticament, sí. I la segona cosa, i molt important, estàs bé perquè sembla que estàs en un garatge segrestat, ara mateix. Estic bé. El que passa és que estic en el Saler, per a el que siga de València, pues ja sap que és un lloc molt bonic que està a 14 quilòmetres de València i està així com a rode... Bueno, ni ha arbres, ni ha naturesa, o sigui que no m'estic tornant loco perquè si estiguera en un pis a Madrid estaria ja dels nervis. I estic bé. Estàs bé, no? Que, sí. Escolta, més que res, això que he dit de la promo mundial, com ho portes, això? Perquè, clar... Portem tres dies sense parar... Com no s'ha pogut fer el press junket a Madrid, on tota la premsa va... És que es diu press junket, no sé, tampoc és roda de premsa. El press junket és com... N'hi ha molts periodistes de tot el món i se tornen en grups de 5 o de 6, te fan totes les preguntes del món i després canvien i els actors no se menegen. Estan ahí, posats, i us pregunten a tal... I ara tenim que fer-les i en comptes de ser 4 horetes en un sol dia, és tot el dia... Tot el dia? Tres dies consecutius. O sigui, que has passat de fer press junket a depressiu junket. A depressiu... Sí, sí, ja no puc més, però... Però la mida del que pot ser, només per les entrevistes, la mida de lo que pot ser esta estrena de la quarta temporada de La Casa de Papel, ara que mig món està confinat, pot ser molt, és molt que, gran. És que, escolta una cosa, és que una de les coses, quan va començar l'estat d'alarma i tots a casa i tot això, va ser trending topic mundial demanant-li a la plataforma on esteu que sí. Avançara l'estrena de la sèrie. Vull dir... Sí. Això sí que és molt loco. Sí, però inclús ara, la setmana que... Comença el 3 d'abril, és el primer episodi. Ens agafa a casa. Fa una setmana hi havia 1.000 milions de persones que estaven confinats. Ara estem per 2.000 i pico, 3.000. O sigui que no l'han pogut planejar. Jo penso que havien planejat perquè era Setmana Santa, però dins de que és una... Bueno, que no es pot frivolitzar en aquestes coses i que seria... lo millor que tothom poguera eixir de casa ara i estar bé i veure la sèrie quan la gent li apetisca en la seva família. Sí. Però el silver lining de tot això és que moltíssima gent veurà la sèrie i el que s'està comentant és que possiblement es convertisca en la sèrie més vista de tota la història. I ahí estàs tu, el personatge... Estàs tu, Arturito! Que escolta una cosa... En esta nova temporada hi ha un personatge nou que no és exactament així,
però hi ha una nova població. Sí, molt valenciana. Hi ha un senyor que es diu Gandia, tenim correcte. A Tòquio, tenim a Palermo, Helsinki, i ara hi ha un tio que es diu Gandia. Correcte, però es diu Gandia de cognom. És un tio que era... no és part de la banda, és, ja va començar en la tercera temporada i es va a plantejar el personatge. El que passa és que José Manuel Poga, que és l'actor, va tindre dos o tres episodis ahí plantejant el personatge, però cobra molt de protagonisme i a mi em feia molta gràcia i vaig preguntar-li a Alex Pina, dic, tio, per què sempre quan hi ha un personatge roïn o tonto té que ser una població valenciana? Torrente, Gandia. És veritat. Home, no crec que hi ha algú que digues hola, soc Paula de Vallbona. No crec jo que sigui així. No, però igual la versió valenciana de Cyrano de Bergerac, que és Massanassa. O... Clar, sí. Que roïn. Molt bé, estàs ahí. Que, escolta, ara mateix has dit que estàs al Saler, però clar, sí. La veritat és que fins al moment que hem arribat de confinament, tu t'has manejat més que el coronavirus. Vull dir, has estat per tot el món, no? Mira, la setmana... Pel·lícules. Jo vaig estar... De fet, és una cosa que ara he estat pensant estos dies, Pere, que està molt bé parar de tant en tant. Jo enguany he estat en Mèxic, he estat en Carlos Saura fent una pel·li polonesa que es va rodar a Tailàndia també una setmana. He estat en tota la promoció també de la tercera de la Casa de Papel, he estat en lo de Woody Allen, i de tant en tant parar i te dones compte que el temps se disfruta d'una altra manera. Jo estic encantat, estic fent cursos de millorament personal, estic llegint tot el que no havia llegit en mesos. Oh, estic gaudint de ma casa, no és la millor temperatura tampoc, perquè està plovent, estic molt content. Tu estaves rodant tant i estaves gravant tant i amb tants directors que ara tu ja pel matí ja anaves al lavabo a fer popó i si no et deien acció, tu no començaves. Vull dir. Correcte. Mira, de fet, la setmana anterior a l'estat d'alarma jo estava tornant de Los Angeles, que he estat dos mesos per allà. O sigui que de tant en tant, a mi, pel meu cap també, estar així a casa... L'única cosa que no m'agrada és que no puc estar... Mon pare i ma mare estan a 14 quilòmetres i no puc anar a veure-los. No. Ens hem de quedar a casa. Sí, escolta, sí, has eixit a fer la compra i ja sé que és una situació diferent en la que estem ara, no? Però has eixit a fer la compra i t'has fet fotos? Perquè, clar, tu eres una estrella mundial. M'han demanat fotos així en el Saler, tio, dic, hòstia, tio, també així, que no estem per això. No, de lluny, ni de lluny ni de prop, no estem així ara per a coses d'estes, tio. No deixi per anar a la farmàcia i al supermercat, no per a fer fotos a picar-se, per favor. No, però està molt bé, jo lo porto molt bé. N'hi ha companys que no estan portant-lo tan bé, de fet, n'hi ha gent que està en problemes i jo respecte això, jo... A mi, quan se m'acosta algú i em demana una foto o un autògraf, o jo, ja. lo porte bé perquè és una gratitud que tens que tindre en la gent, que és la que t'ha posat ahí, no? Escolta, jo volia fer-te un atracament, que en el teu cas estàs superacostumat. I... és un concurset, saps? No sé, vale, clar, la casa de Papel hi ha robatoris... molt creatius, està tot molt, molt ben fet, no? Molt ben pensat, no? Per el professor. Però no sé si tu sabies que a València també hi ha hagut algun robatori que altre que ha sigut molt creatiu. Vull fer un concurset amb tu, val? Atracaments a València, què dius, home? Que tinc capçalera de concurset i tot. Mira. Vale, tira-li. Això va, la barraqueta de paper, està molt bé. Està molt bé. Atenció, en l'any 1992 va haver un robatori de 100 milions de pessetes. Val? Va ser l'any 92, va ser l'any de Covid. Sí. I este és l'any de Covid. No de Covid, el gos que estava... Que l'havia, el de Mariscal. El gos atropellat. Va haver un atracament en el Banc Exterior d'Espanya, val? Que van robar 100 milions de pessetes. Val? A veure si saps, jo et dono quatre opcions i a veure si saps com van fer-ho. Estàs disposat a jugar? Però a València? A València. Val? Ostres. Vinga. Ja hem recordat-me d'això. Opcions. Sí. A. Cremant la porta de la caixa forta.
els lladres després van plorar i van dir que ja estaven treballant en el robatori de l'any, següent. Sí. Opció B. Qué mal. Opció B. Aprofitant el guirigall de la mascletà. I quan va acabar el robatori van dir, senyor investigador, pot començar la investigació. Opció C. Fent-se passar per una banda de músics. És un poc com La casa de papel amb Dalí, però més amb paquet de xocolata. Sí. I opció D. Opció D. Van fer una muixaranga i es van colar per la finestra del primer pis. I el so de la dolçaina va dissimular les alarmes. A. Cremant. B. Aprofitant guirigall de mascletà. C. Disfressats de músics. O D. Fent una muixaranga. Tot és real, dubtant, eh? Estic dubtant... Ostres, si jo estava estudiant manera... a València, sí. Va ser jo estava estudiant dret a València. Doncs pues sí, me tinc que recordar. Estic entre la segona i la tercera. Tria una, la segona. La mascletà, dius, no? Sí. Doncs no t'ho dic jo, t'ho diuen els serveis informatius de l'antiga Canal 9. Hola, bona nit. Dos individus armats amb revòlvers han comès un espectacular atracament en el mateix centre de València i en el moment que més gent hi havia, ja que es disparava la mascletà. És que tinc ànima de lladre. Home, no, però saps què passa? Que em sonava d'haver sentit aquesta notícia estava a València. Sí. És que, clar, en una mascletà pot passar qualsevol cosa, una mascletà a València. Que, escolta, estic molt agraït de que estigues amb nosaltres. Espero que estigues bé, que tots els teus estiguen bé. I volia fer-te l'últim atracament, l'últim ja, El que tu vulguis. Què passa? Que una de les sèries... Tu has estat en moltes, és periodistes també, correcte? Sí. Mm-hmm. I jo faig una cosa... En la primera o la segona temporada, vols dir, no? Sí, la primera o la segona sèrie que vaig fer tota la meva vida va ser periodista, sí. Periodista. La segona. I ara jo vull que tu sigues periodista, perquè dins d'aquestes entrevistes que jo faig, ara vull que els amics, els convidats que veniu, em feu una pregunta a vosaltres a mi, la que vos dona la gana. I jo ja veig si la conteste o no. Vinga, vale. Així comença el convidat pregunta. En este confinament, quantes voltes t'has canviat de roba, de pantalons i de roba interior de gallumbos també? Quantes voltes t'has canviat? Quants dies has portat els mateixos pantalons seguits? Et jure que quan has començat a fer la pregunta pensava que m'anaves a preguntar una altra cosa i m'ha cagat. Dic, quantes voltes estàs? Oh. Dic, ei. No soc tan roïn. No vaig a contestar-te, vaig a ensenyar-te-ho. Jo també, tio. I pijama des de fa 16 dies. Jo també, tio. L'altre dia, 20 dies porten els mateixos pantalons. L'altre dia estava veient la televisió i el pantaló em va demanar un cigarro i tot, tio. Escolta, jo puc ara mateix atracar un banc llançant les calçotets. Pam! Moltíssimes gràcies, Gràcies a vosaltres, és sempre un plaer. Arriba a les mans, això és un atraco. Cuida't molt, Pere. Veo una cosita. Empieza por la letra E. ¡Estefanía! A mesura de la quarantena, òbviament, hi ha gent que ho passa molt malament. Tot el nostre suport a totes aquestes persones que ho estan passant malament. Però també hi ha una part de la població, jo en concret, només jo crec, que estic un poc agraït perquè aquesta és l'única manera que tinc de no veure el desgraciat de José Molí! Hola, Pere! Què passa? Com estem? Seguim amb el mateix problema, que tinc que mirar ahí, però estàs ahí. Si veus que fas coses rares... Vale. Tu no facis cas. Escolta, l'americana ja no... I el nuc de la corbata, un desastre. No, és que m'ha arribat la roba esta del curro i venia la corbata sense enllugar. I, clar, mira el que m'he fet. M'he fet ahir el trencadís de Calatrava, saps? Sembla que t'ha fet el... T'ho ha fet el... Això t'anava a dir.
Va, Molins, què et portes avui? Mira, et vas dir que et portaria cada setmana a Polítics, no? Doncs avui te'ls porto a tots junts, tots de una. Saps? Ja t'ho he dit abans. Per què? Perquè portem el millor imitador de la Via Làctea. Que entre amb tots nosaltres, Raúl Pérez! Raúl, què tal? Y normalmente con los políticos me meto un poco, contigo no me voy a meter, que es la primera vez que hablamos, ¿eh? Bueno, como quieras, tú siéntete libre. Estamos en cuarentena, en libertad para hacer prácticamente todo menos salir de casa. Claro, claro. Oye, ¿ese es el despacho o la habitación de la niña? Este es mi humilde despacho, donde grabo difícil, todas las cosas. ¿No? Sí, no, la habitación de la niña no es, lo que pasa es que tengo decorado con cosas suyas también. Y, lógicamente, porque esto es, tú sabes, los que tenemos niños... Pero también sí. Lo sabrá, esto es un, ahora mismo es un taller de manualidades, todo, constantemente, día a día. Que estará sacando personajes nuevos, ¿no? A Peppa Pig, a la Patrulla Canina, ¿no? Porque el público en casa... hay muchas series que ya... No es que no vamos a aburrir a la gente que está viéndonos, porque a lo mejor no les da igual, pero muchísimos personajes y con voces muy, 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 muy imitables. Es lo bueno, que los dibujos animados son muy imitables todos. Yo, de hecho, pensaba que la voz de Fernando Simón, era de un dibujo animado hasta hace poco, hasta que le vi hablar de verdad en rueda de prensa. Oye, que igual, ahora que lo nombras tú, Fernando Simón, que le han detectado COVID-19, que se mejore, pero que igual es el personajazo a imitar, ¿no? Esta cuarentena. Sin duda alguna, ha sido uno de los personajes a imitar. Ahora se está dejando ya la voz. Y antes he visto por ahí un tuit muy gracioso, que era como que la tensión que tenía él con el coronavirus era una tensión sexual no resuelta. Y yo creo que ya ha llegado al... Después de tanto ojo el pobre que se recupere, es verdad, igual que todos los que están ingresados, ¿no? Pero ahí está. El tío es que, claro, le hemos cogido cariño ya. Es que estaba todos los días en nuestras casas. Es que es entrañable. Es un poco como el de Regreso al Futuro, pero en entrañable, más aún. Hombre, tiene lo que tiene Doc de Regreso al Futuro en el pelo, él en las cejas, ¿no? Una cosa, yo sé a qué personaje te refieres. ¿Puedes hacerme a Mark Simpson, por favor? Sí, sí, sí. Es que el paso es muy sutil. Mira, como... Estamos hablando del coronavirus aquí en casa. Homer no me ayuda a nada. Homer, recoge esa cerveza. Oye, ¿y el pelo lo tienen? Si se lo pinta de azul, Simón, lo llevan igual, ¿eh? Los Simons. Tan. Oye, Raúl, estoy leyendo que vas a ser padre la semana que viene. ¿Cómo que lo estás leyendo esto? Pero esto no es Vox Populi ya, no lo sabes. Yo lo estoy leyendo ahora aquí en el guión. Sí, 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 voy a ser padre. O sea, esta semana puedo ser padre. Si se pone de parto natural. Si no, ya directamente la semana que viene ya, sí o sí. Oye, que a mí me quedan 4 semanas. ¿Tú qué llevas, niño o niña? Pero para niña. Ser padre, ¿eh? No para ser padre, claro. ¿Tú llevas niña? Niña. Llevo la segunda niña será. Yo también, que podemos hacer un arreglo ahora. ¿Tú tienes tierras? Podemos negociar ya. Esto se lleva ya poco, ¿no? Yo ya tengo papel higiénico... Perro, ¿no? Pero también todo lo que sea negociable ahora pasa por estos términos. Yo tengo corbatas con nudos bonitos, si quieres. No, corbata toronja. Toronja. Hombre, no, pero no hagas a Rita, Raúl. No, es que todo lo valenciano que imito, todo lo valenciano me sale con ese tono, yo no puedo hacer otra cosa. Todo, da igual. Dime un personaje valenciano, da igual. Francisco. Zaplana. Timo Bayo. ¿Qué pasa? ¿Cómo estamos? Me sale todo igual, así. Oye, Raúl, y a ti esto del confinamiento te ha frenado el curro, ¿no? Entiendo, te ha bajado todos los bolos, el show de Raulidad virtual. ¿Cómo lo llevas todo esto? Bueno, eso tuvimos que aplazar el de Fuengirola y no sé los de mayo, que están ahí en el aire también, a ver si esto sigue mucho tiempo o no. Pero sí, hemos parado. Y cosas que podían salir en este mes de abril, que hemos dicho que no, porque no se podía, físicamente así imposible, entonces espero que después retomemos con más. Lo que pasa es que es verdad que va a ser como raro, porque va a ser mucho tiempo sin actuar, es como como si hubiera pasado años y no meses. Yo en mi sección siempre hago política, entonces voy a intentar abusar un poquito de tus imitaciones ahora, ¿vale? Siempre les paso un test a todos los políticos que vienen, y que es el test de supervivencia coronavírica, ¿vale? Te lo paso a ti, te digo ahora unos personajes y lo hacemos. Cuidado que tengo cabecera, ¿eh? ¡Dentro cabecera! Entonces, a ver, ahora, la primera pregunta de test de supervivencia coronavírica. Se la hago a Pedro Sánchez, que creo que lo conoces. ¿Vale? Entonces, señor Sánchez, señor presidente, a nivel de temperatura, fiebre, ¿cuántos grados tenemos hoy? Bueno, yo, como presidente del gobierno, siempre estoy caliente. O sea que, bueno,
mínimo siempre 37, 30, por ahí arriba, sí, no bajo de eso. Muy bien, y a ver, ahora a Pablo Iglesias le pregunto, al vicepresidente. Pablo Iglesias, ¿cuántos metros cuadrados tiene tu casa? La verdad es que no los he medido nunca, tendremos que someterlo a votación en asamblea para que todos digamos los metros que le parecen adecuados a cada uno, los compañeros, compañeras, políticos, políticas, y a lo mejor pues estará entre 20 y 100.000, no lo sé, tendremos que hacer una asamblea. Y Pablo Iglesias, señor vicepresidente, ¿tiene alguna zona exterior? Como si no lo supiéramos. ¿Alguna zona exterior? ¿A qué te refieres? No lo sé. Es que yo siempre he sido de actos en exteriores, manifestaciones, concentraciones con la gente, con nuestros compañeros y compañeras, que gracias a ellos hemos llegado hasta donde hemos estado y no vamos a parar en este momento. Ponme una base de rap, que me crezco aquí en asuntos internos. Yo siempre soy de internas y de externes también. Vale. Última pregunta, Molins. Claro, se la voy a hacer al rey Juan Carlos, al rey emérito. ¿Vale? Señor rey emérito, ¿cuántos rollos de papel higiénico le quedan? Bueno, pues la verdad es que no lo sé porque me acaba de llegar un cargamento de Arabia Saudí y lo mismo pues tengo para varios meses más, ¿eh? Unos 100 millones de rollos, ¿no? Le han llegado. Más o menos, millón arriba, millón abajo. Muy bien, Raúl, pues has superado el test de supervivencia coronavírica. ¿Te puedes dar una ovación tú mismo? Gracias. Que yo con estas opiniones me lavo las manos, nunca mejor dicho. O sea, sí. Raúl Pérez, muchísimas gracias por estar en Asuntos Interns. Eres el mejor imitador, yo diría, del mundo, porque la verdad que no conozco a más del mundo, quiero decir. Y Molins, claro. Aprende a hacerte el nuc de la corbata, desgraciado. ¿Vale? Adeu, chiquets, adeu. Adeu. Teniu careta de ganes de ballar i de cantar, sí? Anem a encerta la cançó. 10 segonets de la primera cançó quan jo diga play. Te amo, España, a Dios le doy. No soy consciente de esa petición en su versión original. La estudiaremos y se verá, pero la veo complicada. Correcta. I ara vull parlar amb una persona molt arrelada a la seva terra. De fet, la treballa i tot. Però és que també és una persona molt arrelada al ciberespai, perquè jo crec que seria el youtuber que més ho està reventant en els últims temps. Ara que fas per dinar... Hòstia, pilotes! Oh, que són de bones! M'encanten! Hòstia! Miquel Montoro! M'encanta! Què passa, Miquel? Va bé. Com estàs? Bé. Perdó. És que vull saludar-te com fas tu. Mira, així saludes tu. Web, com va? Web, com va? No, només doy web, com va? Ah, clar, i tu has fet el web, no? Clar, que sona com bueno, web. Sí. A banda d'un xiquet fenomenal, tu eres un gran youtuber, correcte? Bueno, depèn de com ho miris. Oh, per què? Pues jo no sóc un gran youtuber. Però altra gent diu que sí. Clar, jo sóc dels que dic que sí, eh? Tu per a mi eres un gran youtuber, però escolta, ara que tots som youtubers, hi ha algun consell com a youtubers que podries donar-nos? Si tu vols integrar en el món de YouTube, el que has de fer és una cosa diferent que altres persones no facin. O que no se vegi molt per les xarxes. Clar. I escolta, com porta el confinament un xaval de camp com tu? Pues jo, és veritat, com un dissabte o un diumenge normal, perquè els animals s'han d'arreglar, s'ha de fer tot a fora vila. No se pot fer a fora vila. Dius, ah, no, queda't a casa teva, que no... No te vendré a donar menjar. Clar. I tampoc pots clavar tots els animals dins de casa, perquè això seria una bogeria, no? Bueno, jo les hi posaria. El que passa és que ma mare no me deixa. Sí, però tu claves dins els porcs i tot, dins de casa. Tots. I el que més t'agrada, perquè un dels vídeos que més m'agrada és el burret que tens, l'ase que tens, no?
Sí, Menut. El Menut. Anem a veure Menut un moment. Bueno, el Menut me va costar molt trobar-lo, aunque no el vaig trobar jo, gràcies des d'aquí a na Cati Mas i a les seves amigues, perquè gràcies a elles tenc aquesta casa tan guapo. Ahí està el Menut, eh? Que, escolta, és Menut... És Menut, però és un ase, eh? Que pixant, que segur que el clotet no serà Menut, eh? Sí, és bastant gran. Escolta, el primer vídeo viral que vas fer era un de taronges, si no recorde mal, no? Exactament. Bé, com va? Avui vos explicarem les taronges. El de les taronges, no? Que era època de constipats i de taronja. Però este a nosaltres, als valencians, es toca molt. Però a mi el que més m'agrada és... Clar, perquè nosaltres parlem el mateix idioma, la mateixa llengua, amb diferents accents i tal, però clar, jo hi ha moltes coses del mallorquí que no les entenc. Sobretot esta. Mira esta que dius... a veure què dius així. A pitch, xer, mentre donc. O això m'han dit. A veure... A pix, xart, mentre dorms, o això m'han dit? A veure, jo vull... Això què és? Això és que parles mentre dorms, que ronques mentre dorms, o que pixes mentre dorms? Què és? Que par mentre dorm. Que parles? Ah, val, ja em quedo més tranquil. És que no sabia què feies, o tota l'hora, estaves fent tota l'hora. Que, escolta, Miquel, moltíssimes gràcies per atendre'ns i que pensi en tu tots els dies. Per els vídeos de YouTube i perquè a la meva filla li agrada jugar per casa amb dos pilotes i cada vegada que ve de corrents i diu pilotes, jo dic, hòstia, que nom de bones, eh? Era igualment, un plaer, el vapor conegut. Una besaeta. Igualment. Adéu, Miquel. Adiós. ¡Estoy aburrido! ¡Venga pa' casa ya, coño! ¡Pa' casa del mundo! I donem pas ara a la col·laboradora més elegant i glamurosa que ens dona consells de confinament. Seria com... Sabeu la patidora de tota la vida? La iaia patidora que vos dona consells per a tindre una vida millor? Doncs ella seria patidora en casa, eh? Patidora en casa, 1, 2, 3, Maria Fuster! Molt bona nit, asnaritos, assumptes internes i confiners que esteu confinats. Com ho porteu? Assumptes confinats. Va, què ens portes avui? A veure, mira, jo avui resulta que dic, mira, he posat una rentadora, he baixat el FEM i dic, què més faig? Un estudi d'investigació antropològica, d'estar per casa, no? I he descobert que la gent, ara més que mai, asnarito, necessita lligar, sobretot els que estem sols en la vida, no? I que les tècniques tradicionals ja s'han quedat com una miqueta desfasaetes, una miqueta obsoletes. Tota la raó, sí. Però la veritat és que la gent necessita lligar, però és difícil perquè ara tot el món pareix un congrés d'informàtics, eh? Tot el món davant de la pantalla de l'ordinador, eh? I passant la mà per la paret, ja saps de què estic parlant. Sí, però hi ha fins i tot gent que se vota les normes, com per exemple, este xic, mira, que volia enviar-li el seu telèfon a la veïna del costat amb un dron. Mira'l. I looked out my window and saw this girl dancing. Perhaps do a TikTok. Veus? Mira, quina pistassa, no? Que això sí que és un dron Juan, eh? I la resta són bobades. Ai, li posa el número de telèfon ahí i li envia pel dron. Sí. Ah, el més important d'esta relació no és que s'acabe la passió, sinó que no s'acabe la bateria del dron de tanto usar-lo, no? Com diria la Rocío Jurado. Clar, així hi ha dues coses que no acaben de quadrar. La primera, Love is in the air, això està claríssim, és la banda sonora. I dos, està prohibit volar drons en la ciutat. No sigues cadron, per favor. Per favor. De tota manera, per a aquesta alternativa, jo te porto un manual
de primers auxilis pandèmic. Dona, manual no seria la paraula. Per què? Bueno, sí que seria, sí. Manual. Sí que seria. És per aplicar-la. Tu vols que te l'ensenyi, a veure si tu t'interessa això d'aplicar-ho o no. Per favor. Sí, perquè si no, també te dic jo que per a què estic així, no? Si no vols veure-ho això. Mira, digui'ns, tira-li, fuster. En ta casa o en la teua. Consells per a lligar durant el confinament. Primer de tot, hem d'actualitzar a esta nova realitat que vivim les floretes que llancem per a lligar. Per exemple, si volem lligar amb un veí, li podeu dir: què fa un xic com tu en un balcó com este? I a partir d'ahí, si la cosa va bé, podeu quedar un altre dia. Ah, vos recomano que si voleu quedar per a eixir, ho feu vora les 8 de la vesprada perquè sol haver més ambient de res. Passem a una altra floreta. Per exemple, esta. Per tu jo xuplaria els poms de les portes i totes les baranes. Perdoneu-me, és el confinament que està afectant-me. Endavant, Maria Fuster. Gràcies, Maria Fuster. En fi, un altre consell. No feu com sempre i sigueu amables amb els teleoperadors. Sí, no és fàcil, però intenteu-ho. Però pensa que és de les poques persones noves que coneixeràs estos dies, així que aprofita, ves escalfant, ves practicant, com si fora la persona que t'agrada. ¿Me hice un nombre para dirigirme a usted? Sí, però... tu primer. I tu, riu-li! Totes les ocurrències que diga, que això dona confiança a la relació. Com? Com es diu la tarifa? Delfí! Que mono, no? I el més important, quan al final de la telefonada el passen el test de valoració, tu posa-li tot crítiques positives. Sí, el millor teleoperador que he tingut mai. Per a minuts il·limitats és que estaria jo amb tu. Escolta, si esteu gravant la conversa me la podríeu enviar per a tindre un record. Passem a un altre consell. Sabeu això que diuen que passejant el gos es lliga més? Això no és veritat. Heu deixat a passejar coses menys previsibles, com per exemple este senyor. La casa del mundo! Que passejava el radiador de sa casa. Si no teniu radiador, no passa res, perquè podeu agafar la sandvitxera o una batedora o qualsevol altra cosa que tinga cable. El de la qüestió és cridar l'atenció de la policia. Així t'assegures que aquesta nit per fi podràs sopar fora després de tants dies. Podreu dormir en un llit nou. Bé, el llit és una miqueta incòmode, té humitats, l'habitació és rústica, però agafeu-vos-ho com que és una escapada rural, d'aixes romàntiques, amb encant, que al cap i a la fi és el mateix, no? I per últim i no menys important, escriu-li una carta d'amor a la persona que t'agrada. No hi havia València dos confinats com nosaltres. Però no una carta qualsevol, no? Epistolar, escrita a mà, perquè tingui un valor incalculable. I feu-ho sobretot amb un paper especial. Sí, ho heu endevinat, paper del vàter. I així, quan acabi el confinament, si ve a buscar-te, sabràs si aquesta persona ha sabut apreciar tot l'esforç que tu has fet per ella, o si no, sabràs per on s'ha passat la teua declaració d'amor. Eres Maria Fustinder. Maria Fustinder, vaig a dir-te. Sí. Això sí que són consells per assistir a un confinament. La setmana que ve, més i millor. Adéu. Adéu. Total, que portem ja molts dies de confinament, concretament de 9 dies, alguns, i no vos enganyaré. Com suposo que vos passa a vosaltres també, cada dia costa un poquet més. Però, dins banda del programa, ahí estem. Escolteu, si els fallers poden estar 10-9 dies sense passar per casa, no podem nosaltres estar 10-9 dies a casa? Va! Vinga, perles, ho estem fent molt bé! Fent-ho per els nostres iaios! Fent-ho per el nostre bé! Vinga, perles, que no queda res! I quan tot això s'acabe ja ens abraçarem! I'm still standing! Yeah, yeah, yeah! Vinga, perles, tots en casa! I'm still standing! Yeah, yeah, yeah!
aplaudiu des dels vostres balcons i que no se'ns oblide que ets un millor. Almenys estem d'acord en buscar solucions, que això és una pandèmia, no unes eleccions. Tot s'ha de dir. Així que vinga, perles que obriran els bars, s'ompliran els parcs, tornarà el treball. Vinga, perles, que ja estem ahí. I folleu, folleu, però el món no acaba així. Everybody, I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Vinga, perles. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Fins ací els assumptes d'avui, la setmana que ve. Més assumptes, i ara més assumptes de quan jo estava així. Adeu a tots, adeu companys.